De repent ens van avisar el divendres Divendres. que havíem d'anar ràpid cap a Canaleix perquè hi havia un cas positiu i que ens havíem de confinar. Doncs va ser tot una adaptació ràpida perquè era posar-nos els EPIs, la manera de treballar havia canviat, havien d'estar cadascú a la seva habitació tancats i de repent has d'adaptar-te a una manera de treballar que no té res a veure amb el que estàs fent fins ara. Llavors, el primer dia va ser molt dur perquè, clar, no tenies contacte quasi bé amb els usuaris i era simplement fer que no sentissin malament, tot i estar aïllats, i cada un necessita un suport diferent. I nosaltres el que fèiem era això. Si n'hi havia un que veies que estava molt avorrit o molt agobiat, estar una estona a fora amb la porta oberta de l'habitació, comentant tranquil, que això no passarà, que la família... Vam començar a fer videotrucades amb els pares i les famílies i després ja la següent setmana va ser que van poder sortir, tot i estar cada un a la seva planta, podien estar junts. I va ser com obrir la finestra, no? Però jo vaig sentir com la primera etapa era una etapa més fosca i més d'incertesa, de què passaria, i la segona va ser de dir, vinga, ja veiem al final del túnel, això la setmana que ve s'acabarà, tornarem a la rutina de sempre, i ànims, i tirem endavant. Jo primerament personal, la capacitat d'adaptació m'he sorprès jo mateixa. Hem fet moltes activitats i moltes etapes i molt diferents, però aquesta per mi ha sigut la més dura a nivell personal. I l'altra és que he après molt de les persones que tinc al meu voltant. Ells han tingut més capacitat encara que jo, perquè ells han estat tancats a l'habitació. Jo encara arribava a treballar, em canviava, treballava i a les 8 hores marxava a casa meva i tenia un espai de desconnexió, però ells continuaven estant tancats a la seva habitació. Llavors, cadascú al seu nivell i a la seva capacitat m'ha fet una lliçó de dir que som capaços d'aguantar això i més, i que encara crec que hem sortit reforçats. Tot i haver passat dificultats que a vegades quan en parlem ens emocionem, no? Però, jo recordo la imatge de mirar pel passadís de Canaleix, que és bastant llarg, i veure els caps de les persones quan arribava al dematí, que sortien a dir bon dia, no? I anaves passant habitació per habitació i era el començament de la jornada, i això, te'n recordes. Si t'ho agafes així, ho sento. Estàs bé? Sí. Has hagut d'aguantar de tot. Però hem sortit reforçats. Sí o no? Sí. No? Sí. Jo penso que sí. Una cosa també important és que després hem tornat a la normalitat, no? Aquí a Verdú. Sí. I no n'hem parlat més d'aquesta etapa del confinament tancats. No. No? No. Només el primer dia que vam dir, i si torna a passar, i què vam dir? Que tirar endavant. Tirar endavant, però ara no en parlem si torna a passar. Ara vivim ara. La setmana que ve és que no ho sabem. No podem fer plans ni a curt ni a llarg termini. Hem d'anar visquent el dia a dia, hora a hora, perquè no saps què passarà d'aquí 10 minuts. Perquè igual aquesta tarda arribem a puesto i ens diuen 10 dies més i se'n va tot en orris. Però... Per tant, hem de viure el minut a minut. Clar, i ara tenim l'experiència que hem viscut i ja sabem més o menys els topants. Sí, ja sabem. L'altra vegada érem novatos, no? L'altra vegada hem trempussades a cada pas. Això no pots fer, això sí. En canvi, ara ja sabem més o menys, ho haurem de recordar, però ja sabem... Haurem d'anar recordant-ho, però ara més o menys ja sabem tots, quasi bé tots, el que podem i el que no podem fer.
reconec que he sigut una tia molt valenta, perquè no em pensava aguantar, arribar fins aquí, Doncs has arribat i ho has superat i ho superaràs. Superar... Perquè ho farem entre tots, Sí, Eli. i penso doncs, que, bueno, No? que si continuem fent pinya com fins ara, això i el que ens posin pel davant. Doncs clar. Però hem de ser valents, hem de ser valents. No ens hem de rendir mai. Rendir-se és de covards. Molt bé, així m'agrada.